Fraga ens us ofereix aquest espai. Bé, doncs, benvinguts novament. Ja estem aquí en directe. Ens ha agafat així una mica doncs, ràpid perquè el partit del femení que havíem fet en directe ha trigat una mica més. Gol del Sant Cugat. Acaba de marcar el Sant Cugat. El primer gol... El Ferran Beret, que tenim aquí, que és el director esportiu del Sant Cugat. Doncs ha sigut el dorsal número 20, el Narbona, el Marcos Narbona. Donarem també les alineacions per part del Sant Cugat. Tenim amb el número 1 a Marcos Tobio, el número 3 Roger Rubiés, Nitar Ventajar, el 5, Àlex Borrego, el 8, el 9 Mateo Karim, el 11 Mar Pla, el 20 Marcos Narbona, el 22 Kemo Sonko, el 23 Arnau Berenguer, el 28 Joaquim Utges i el número 37 Carlos Bustos. Per part del Terrassa tenim el Guillem amb el número 1, Guillem Puig, el número 2 Raúl Muñoz, el número 4 Raúl Menor, número 5 Robert Camacho, número 6 Pau García, número 9 Jordi Ocaña, número 10 Pau Moya, número 17 Carlos Moruno, número 20 Antonio Ginés, número 71 Omar El Hatzi i el número 80 Manel Muré. Els àrbitres són el senyor Pintano Rodríguez i Antonio Pintano Rodríguez, el col·legiat d'aquest partit. Bueno, Ferran, la veritat és que ens ha agafat així una mica fora de joc perquè acabem de començar la connexió. Partit importantíssim, Ferran, per al Sant Cugat, no? Juvenil? Sí, doncs sí, és el nostre juvenil C, que milita segona divisió, grup 40, i efectivament, tal com dius, Manel, és un partit importantíssim. Doncs el fet de guanyar avui suposaria quedar campió ja de grup d'una manera matemàtica, malgrat mancaria una jornada encara per un dels rivals directes, com és el Club d'Aran, però ja serien capaços d'agafar-nos. Per tant, el Sant Cugat podria assolir un ascens a primera divisió del seu juvenil C. Bueno, tenim alguns resultats. Escola Pia Terrassa 4, Mercantil 5. Bueno, sí, exacte. Partit que no s'ha jugat entre el Joan 23 i el Castellar. Després està el Viladecavalls 2, Europa Esports 4, Mirasol 1, Aran 2, també descansa el Maurina Agara, i el partit ara que està en directe entre el Sant Cugat i la Fundació Terrassa. Grup 40, com deia, jornada número 4. Anem a veure com es troba la classificació amb aquest grup 40 d'aquest juvenil segona divisió. De moment, aquí posa que vosaltres sou els primers amb 21 punts, us segueix el Cultural d'Aran, Club Cultural, amb 20, un punt menys, l'Escola Pia de Terrassa amb 16, després el Mercantil amb 13, l'11 Joan 23, amb 10 punts a la Fundació Terrassa, 9 punts al Mirasol, 6 punts per a l'Europa Esport Centre, 4 punts per al Vila de Cavalls i 3 punts per al Maurina Egara. La veritat és que em comentaves que només queda una jornada, partit importantíssim, llavors per continuar puntuant i no deixar que tingui opció al l'equip que el Club d'Aran, Associació Cultural. Correcte, sí. Ben bé, queda una jornada per la finalització de la Lliga, però pel Sant Cugat s'acabaria avui, donat que hi ha equips imparells, hi ha algun equip que es va retirar, i llavors nosaltres és l'última participació en competició oficial amb aquest equip. Evidentment, perquè té el d'Aran té 20 punts, tenia un punt més, més 3 en cas de guanyar, serien 4 ja, amb una jornada ja no tindria res a fer als altres equips. Per cert, molts grups, estem parlant ara mateix que és el grup 40 d'aquesta juvenil. Quants equips pugen? Un, m'imagino. Sí, en pugen els campions. De... Hi haurà playoff o directament? No, pugen directe els campions i després, en funció de les vacants que et trobis a la primera divisió o aquells millors segons que hagin puntuat força i que el seu rati... partits jugats, punts assolits, també tindran l'opció de jugar. Tant de bo d'Aran fent segon de grup
tingui, perquè s'ho mereix, aquest premi de l'ascens a primera divisió. Doncs pilota per al conjunt del Sant Cugat, juguen curt. Ho fa amb el dorsal número 3, el Roger, aquest puntada llarga, buscant l'associació amb el davanter més proper. Però finalment diu el col·legiat que és banda, és a favor de banda, a favor del Sant Cugat. Jugarà el dorsal número 6, el Pau García. Ho farà de banda, llarg. A veure què ens proposen aquests dos equips. Minut 7 de la primera part. Us comentaven que pràcticament havíem acabat de retransmetre en directe el partit del femení amb aquest empat in extremis. Ferran, tu com has vist el que has estat per aquí, com has vist aquest empat amb l'últim segon del partit? Bueno, aquestes són les coses maques del futbol, no? En aquest cas ens ha vingut en contra, però un partit que semblava que el tenies controlat amb un molt bon joc de les nostres jugadores, del nostre primer equip femení, i resulta que, bueno, una fuetada des de fora de l'àrea, que ja quan ha sortit del peu de la futbolista visitant del Cerdanyola ja se li ha vist molt bones intencions, i bueno, malauradament no t'emportes el premi amb els 3 punts, però bueno, molt bona imatge com cada diumenge del nostre primer equip femení. Estem molt contents amb la seva trajectòria i certament amb molt bones jugadores. Doncs juga el dorsal número 8 del Àlex Borrego, que ha canviat la direcció de la pilota, del joc. Continua ara, ha sorprès els minuts inicials al Sant Cugat, marcant aquest gol per mediació del jugador número 20, el Marcos Narbona. Sí, això em pensa que t'he portat a l'error, t'he dit que era número 20, però realment ha estat el 22, estat en Kemo Sonko, que precisament penso que ha estat el seu tercer gol aquesta temporada. És el número 22, que a més el davanter centre, per el que estic veient, amb el seu posicionament al camp, doncs ha sigut una sorpresa. Acabàvem pràcticament d'iniciar la retransmissió, ja us hem ofert aquest primer gol del conjunt del Sant Cugat, gol importantíssim per assolir aquest ascens de categoria a primera divisió juvenil, i que a poc a poc anirà aquest equip, aquest conjunt, assolint categories i sense sostre, no? No, tant de bo el sostre no te'l trobem mai, però sí, és important que aquest equip pugui assolir l'ascens. Jo diria que és la tercera temporada consecutiva que ha estat molt, molt a prop de l'ascens, i tant de bo aquesta ocasió l'assolim, i això ens permetrà, que penso, tenim ja previst, la creació d'un quart equip juvenil per acabar de reforçar tota aquesta etapa prèvia al que és el futbol amateur. Perquè no teníeu suficient en 3, voleu 4, no? Bueno, ens agrada, ja veus que ens agrada la festa i bueno, la demanda per participar dels nostres equips i en el nostre club és alta, i bueno, és vital o necessari per poder encabir a més jugadors de la ciutat el poder fer aquest quart equip, que ja està previst així sigui. D'aquest equip, el juvenil, això és el juvenil A, entenc, quants jugadors de tercer any que passen a sènior teniu, més o menys? No sé si tens aquesta informació ara mateix, però segurament algú sí que pujarà a sènior, passarà a sènior, i tindreu que anar, doncs, evidentment, amb dos equips que teniu més ara mateix, amb la intenció de crear un quart, m'imagino que van pujant del C, per exemple, al B, del B a l'A, m'imagino que aneu fent això, no? Sí, però Manel, aquest és el juvenil C. El C? Aquest és el C, correcte, sí. Ara, en la precipitació de l'enllaç d'un partit a l'altre, no t'he pogut informar adequadament, però aquest és el juvenil C, que milita a segona, que pujaria, si tot va bé, a primera divisió, on tenim un segon equip, que és el juvenil B, i jugarien en grups diferents. Evidentment, la federació no posaria els mateixos equips que estan a la mateixa categoria en el mateix grup, sinó que jugarien en grups diferents. Correcte, això és aventurar-nos molt, perquè estem en el minut 11 bueno, i queda molt minut partit. Minut 11, no? 1-0, bueno, anem a ser positius en aquest aspecte, esperant que la cosa rulli i funcioni bé. La veritat és que han començat molt fort, però bueno, també havia començat bé la segona part a les noies, i mira, al final han empatat, però bueno, anem a ser positius, mentalitat positiva. 11 minuts i 24 segons d'aquesta primera part, guanya el Sant Cugat 1-0. De moment
el partit està més o menys controlat, però sí, és veritat, com diu el Ferran, que un no es pot despistar massa, perquè l'equip contrari de Terrassa també voldrà puntuar, voldrà tenir punts, tot i que no té res a fer ja amb aquesta categoria. No sé si a la millor està perillant per el descens, m'imagino que no, perquè està en una molt bona posició. O sigui que no ve aquí a, pues a fer un partit, a jugar un partit, sense una motivació més especial que els tres punts. En canvi, el Sant Cugat pues sí que té aquesta motivació especial d'assolir l'ascens de categoria a primera divisió, la qual cosa sempre dona un plus en partits d'aquesta mena. Sí, un al·licient i una il·lusió que ja has vist com ha despertat també a l'afició, que l'afició està animant... L'afició que, per cert, ha anat a poc omplint el camp, la zona esportiva, Jaume Tubau. Havíem vist bastant afluència de públic amb el femení, però a poc s'ha anat omplint i ara està a vessar, està a tope, per dir-ho així. Sí, tant de bo torni a ser una tarda màgica, com altres que hem viscut els diumenges a la tarda aquí al Jaume Tubau. Sí. Bueno, doncs aquí estem, amb tots vosaltres, en directe des de Televisió Sant Cugat. No sé si serà màgica. Freda, sí, va a veure, gol! Gol, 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 gol! Gol, segon gol! Ara sí que ha sigut el dorsal número 20, eh? Ara sí que ha sigut el Marcos Narbona, el que ha marcat aquest segon gol per al Sant Cugat. Anem a veure la repetició d'aquesta, si podem, d'aquesta jugada, a veure si el nostre realitzador, el Romà, ens posa aquest nou gol. Aquí està, aquí ho veieu, el dorsal número, no sé si és el 20 o el 28, ara sí que hi ha el 28, diria, dorsal número 28, el Joaquim Utgés. Joaquim Utgés. Sí, sí, el Joaquim, sí. El dorsal número 28, m'havia donat la sensació que havia sigut el Marcos. No, és el dorsal 28, el que ha marcat aquest segon gol, que li posa les coses encara més de cara al conjunt local del Sant Cugat. Dona la circumstància, Manel, que en Joaquim és jugador encara més jove. Ara miraré aquesta estadística que em deies de quants jugadors del juvenil C són d'últim any o de primer any, però en Nutxés és jugador de cadeta. Vull dir, avui està d'una manera especial, ajudant a un dels equips del seu club també a enfortir aquesta demarcacions d'atac. Doncs un cadet que acaba de marcar un gol per al juvenil perquè assolir aquest ascens de categoria, la veritat és que pot estar content d'aportar aquest gol i a veure que, si és capaç de fer alguna cosa més al llarg d'aquest partit. Nosaltres, com veieu, amb vosaltres amb aquesta retransmissió en directe, ara sí que és targeta groga, acaba d'ensenyar-li la targeta groga al col·legiat, al dorsal número 23, també de l'Arnau Berenguer, amb aquesta entrada. Ara la veurem repetida. Marxava el dorsal número 10 del Terrassa, una mica dràstica potser. Marxava amb la pilota al Pau Moya, sí que és falta, però targeta, ho veig una mica exagerat. Però aquí el que mana no som nosaltres, sinó el col·legiat. Ha vist segurament més que l'entrada intencionalitat de tallar el joc i per això li ha ensenyat la targeta. Precisament el jugador Pau Moya, que farà efectiu el joc, pilota llarga, buscant alguna finalització, sense problemes per al porter, el Marcos Tobio. Pilota llarguíssima, amb molta elevació, directament fora. Afortunadament no ve a la nostra posició, que tenim tot el xiringuito muntat i tindríem potser algun problema. De moment pilota fora, serà sacada de banda per al conjunt del Terrassa. Terrassa que intentarà, evidentment, sobreposar-se amb aquests dos gols inicials molt ràpids, amb aquest primer quart d'hora, amb aquests dos gols del Sant Cugat. Pilota serà que s'emporta el jugador Kemo Sonko, precisament un dels que el que ha marcat el primer gol. Pilota cap a l'àrea del Sant Cugat, intenta controlar-la el Jordi Ocaña, finalment marca falta al col·legiat. Falta a favor del Sant Cugat. Un Terrassa que, si bé en aquest partit doncs no s'està jugant res, tal com dèiem, sí que ha estat un club que ha assolit un ascens històric, jo crec, una categoria en el seu primer equip, no? Ha quedat en aquell play-off d'ascens a la segona divisió RF2
de recent creació de la Federació Espanyola, no? El qual des del Sant Cugat felicitem. Doncs està clar, sempre s'ha de felicitar els clubs catalans que estan assolint esportivament coses interessants, coses importants per als seus clubs. Ara targeta groga per a un jugador del Terrassa, ha posat el gestor bastant baix, el Robert Camacho. Targeta per al Robert Camacho, el col·legiat, que ja porta en 16 minuts dos targetes. A veure, perquè és una molt bona posició per fer una centrada. Ja estan els jugadors preparats per una possible rematada. Serà l'encarregat precisament el dorsal número 8, l'Àlex Borrego, d'efectuar aquesta sacada de falta. Autoritza el col·legiat, pilota a dins, directament a porteria, sense problemes, en aquest cas per al Guillem Puig. El Guillem, que fa una sacada llarga, amb molta elevació, pràcticament al mig del camp, rebutja el dorsal número 9, el Mateu Karim. Continua el Terrassa, ara per terra, juga el dorsal número 37, el Carlos Bustos. Ha marcat falta el col·legiat per aquesta, precisament per veure com aquest jugador anava per terra. Recordem que aquesta categoria no hi ha assistents, és a dir, només hi ha un sol àrbitre, només un col·legiat, que és el que domina tots els temes, tant de pitar dins del camp com els fores de joc, absolutament tot. Una funció que en partits d'aquesta mena, potser, i aquesta categoria sent juvenil, anem a veure ara aquesta reacció del dorsal número 11 del Sant Cugat, que marxa amb la pilota, busca aquesta passada cap enrere. Havia sigut jugada del Marc Pla, volia el Mateu Karim finalitzar-la, està també atent la defensa del Terrassa. Deia que amb aquesta categoria juvenil, pues, tenir dos assistents tampoc seria sí. Algo dolent, no? Sí, per normatives a partir de la categoria preferent, que ja venen els assistents, sí. Però efectivament amb aquestes edats on la pilota ja corre força i les jugades són ràpides, la participació dels assistents, jo entenc que en els àrbitres els hi és vital. Però clar, amb tants grups, tants partits, jo entenc que al final és un problema material, no? De poder disposar de tants recursos per cobrir tots els partits amb assistents. I tu, Ferran, com a director esportiu del Sant Cugat, menuda feinada que tens, no? Amb tants equips al vostre club. Sí, bueno, tenim la sort de que hi ha molta gent que fa feina, saps? És a dir, si només s'hagués d'encarregar un de la feina seria impossible, però bueno, amb una bona organització i delegant adequadament a cadascú, el club està rotllant certament molt bé. I estem molt contents de la collita que podem acabar recollint fins i tot aquesta temporada tan complexa amb la pandèmia que ens ha tocat viure, no? Però estem a punt de recollir potser que avui la primera i d'altres que estem segurs que vindran. Doncs aquest juvenil C que està, com deia el Ferran, a punt d'assolir aquesta pujada de categoria. Ho veurem perquè encara estem al minut 19, però pràcticament minut 20, però és que el marcador és de 2-0. De moment ho té encarrilat, si no es despista el conjunt del Sant Cugat. De moment el partit controlat. Jugarà el Sant Cugat precisament per mediació del dorsal número 28, el Joaquim Utges, el cadet que ha marcat aquest segon gol. El Joaquim que volia jugar és cadet, però té molta alçada, té un cos de juvenil, el jugador Joaquim Utges. Pilota per al Sant Cugat, enrere, tocant i tocant, tenint la màxima posició possible. Canvia l'orientació, el dorsal número 3, el Roger. Roger que torna amb la pilota, la controla amb l'interior. S'afegeix dins del camp aquesta posició, el dorsal número 37, el Carlos Bustos. Toca passada llarga, en profunditat, ha estat a punt de tocar Carlos Moruno, finalment la pilota se'n va fora. Jugarà el porter, el Guillem Puig, treurà de porta. Doncs es veu que hi ha un canvi. S'anirà el dorsal número 20. Dorsal número 20, que aquí no... Sí, l'Antonio Ginés. Primer canvi del partit. Ja sabeu que... Bueno, segons aquí m'imagino que passa exactament igual que el femení,
que es poden produir els canvis quan vulguis, tipus futbol sala o bàsquet o handball. Sí, bueno, tens una limitació d'aturades, però bueno, fins i tot jugadors que hagin participat i hagin sortit a la banda podrien tornar a incorporar-se, però amb una limitació d'aturades. Buf, quin pal ara, bon xut ara del jugador del... Ha pitat algú al col·legiat, ha pitat fora de joc amb aquesta... segon toc de pilota d'un altre jugador del Sant Cugat, però la xuta ha sigut boníssim, ha anat al pal del dorsal número 37, ha buscat aquest xut, com veiem ara la repetició, el pal havia tocat també al porter, el Guillem Puig. Havia sigut el Carlos, jugarà en cura l'equip del Terrassa, on el seu entrenador està esperonant els seus jugadors, perquè veu que... no ho estan fet del tot bé. Ara nou xut del Sant Cugat, ha anat per fora sense problemes per al porter, el Guillem. Ha quedat un jugador de terra del Terrassa que s'aixecarà en breu. Efectivament, aquestes topades amb aquesta categoria sabeu que són tocades importants, o sigui, poden produir-se moltes lesions, són tocs i enfrontaments entre jugadors d'un cert pes i una certa alçada i envergadura que poden fer molt de mal. Així que no és el mateix que quan parlem de jugadors benjamins o infantils, que és molt diferent, no juguen amb tanta força. En aquest cas, juvenil, aunque sigui un juvenil C, és el mateix. Els jugadors, a veure aquesta ocasió que tindrà que sortir el porter, ha sortit molt bé el Guillem Puig per agafar aquesta pilota, ja anava en busca de la nova situació una altra vegada el Kemo Sonko, i és el Guillem que treu, deia que en aquesta categoria qualsevol topada és dura i fa mal. Juga el Terrassa, se li en va, controla finalment el Joaquim, pilota ara que ha tret per al capità, el número 10, el Pau Moya, ha tocat per al seu company, el Pau García, aquest que volia fer jugada per banda, ha recuperat bé el Sanko, ara serà el jugador de Terrassa que toca amb el carro. No deixa sortir el Sonko, no deixa sortir aquesta pilota, busca aquesta bicicleta, aquesta combinació amb el seu company, l'Àlex Borrego, Àlex Borrego que s'entra dins de l'àrea, a veure què és el que passa. Segurament el col·legiat ha pitat falta. Serà possessió i pilota per al Terrassa. Jugarà el dorsal número 2, el Raúl Muñoz. 24 minuts de la primera. Juga el Terrassa. Pilota amunt, puntada llarga. Sense buscar la línia de creació, sense buscar transicions. Directament puntada llarga perquè intenti agafar el Jordi Ocaña, el seu davanter. Controla el Sanko, és el dorsal número 8, el Àlex Borrego. Passada llarga, bon control del Marc Pla. Rebutja ara amb la defensa, la pilota per al Sant Cugat. S'acaba de banda. 2-0, aquest és el marcador, com veieu aquí a la impresa al nostre scoreboard. 2-0, guanya Sanko per al Terrassa. De moment, com dèiem, encarrilat el partit, tot i que queda molt de temps encara. Juga el Sant Cugat, pilota a dins, buscarà aquest xut amb l'esquerra, ha rebutjat la defensa del Terrassa. I ara marca, em sembla que ha marcat Joc Perillós, l'àrbitre. La mà està a dalt, vol dir Joc Perillós. Pilota per al Terrassa. Ho juga en curt. El dorsal número 80, el Manel Mora. Juga enrere. És el Roger Rubies. Combina amb el seu company, aquest, amb el Marcos Narbona. El Joaquim. Joaquim que ho té clar. S'ha de tocar i tocar, que passi el temps. Queda molt partit, però no s'ha d'arriscar. Ara roba la pilota al Terrassa. Buscava aquest xut llarguíssim, ensayo. 3 punts, l'ha anat a fora, directament. Sembla estrany que hagin aquestes xutades
amb tanta imprecisió, perquè aquesta pilota no ha anat ni al tres pal, ni al tres pals, ni siquiera a quedar-se a una elevació lògica. Ha sí. sortit del camp totalment. S'ha precipitat, potser tenia altres opcions. I el que sempre li diem als jugadors, primer fes teva la pilota i després decideix en funció del que hagis vist abans de rebre-la. No ha pogut fer-ho, no ha estat el cas. Doncs s'ha equivocat amb aquesta puntada el dorsal número 9, el Jordi Ocaña. Havia robat molt bé el Terrassa, però no ha sabut rematar. I és important saber rematar. I el posicionament corporal també, importantíssim. Pilota per al conjunt del Sant Cugat. És el Roger, canvia l'orientació del joc. Torna a tocar cap enrere per a l'Àlex Borrego. Roger aixeca el cap, farà passada en profunditat, buscant el seu company, que arriba de cap i fora. Ha baixat una mica la intensitat, Ferran. Sí, ara hem vist una coseta, Manel, que és molt, molt comú d'aquest jugador, que és la precisió que té amb el seu desplaçament de camp esquerra. Dona el cas, compte, perquè sí, aquesta sessió... S'acaba de complicar la vida ara al Terrassa. Fortament, a més. Ha resolt bé el porter. L'ha fet amb el pit, que doni-do. L'ha controlat sí. bé, però la veritat és que s'ha buscat ahir un problema al mateix Terrassa, amb aquesta sessió. Ja sabeu que no pot tornar una altra vegada al porter, sí que pot tornar, però no la pot agafar en les mans. La sort que ha tingut el Guillem és que no havia cap jugador allà davant o al costat per posar-li amb més problemes. De totes maneres, la pilota serà per al Sant Cugat. Sacada de banda, ho farà segurament en llarg, picant la pilota dins de l'àrea, com així ho fa, diu el col·legiat que l'ha tret malament. Serà pilota per al Terrassa. Sí, sí, mal sacada, és el que ha determinat el col·legiat. Juga en cura el Terrassa, a la mediació del jugador número 4, Raül Menor. Raül que continua conduint aquesta pilota entre tres jugadors del Sant Cugat, marcarà falta el col·legiat. Aquest aspecte del sac de banda, o de posar la pilota des de la banda en joc, és un tema a treballar, eh? No és un tema menor, doncs des de la sortida de banda es pot fer molt mal al rival o pots fer molt mal tu generant un contraatac. Compte! Compte perquè ara té una bona ocasió! Ha estat ahí, molt atent. Bon posicionat el Guillem Puig, però havia caigut la marca precisament al defensor del Terrassa, deixant-li tota l'opció al jugador del Sant Cugat per fer aquesta rematada. Ha estat una bona jugada d'en Karim, no? Penso que estava ell, sí, que conduïa la pilota, sí. I ha acabat cedint amb una molt bona oportunitat de gol. Doncs és pilota, serà pilota per al Sant Cugat. Serà el Marcos. Sí, Marcos Tobío, que és precisament porter del nostre juvenil A. Se l'ha convocat perquè pugui participar en aquest equip, donat que el reglament... En quant a porter sí que poden fer aquestes pujades i baixades de categoria. Són els únics que sí que poden, no? Sí, estan limitades les participacions, però poden fer aquesta descendir de lletra, no? I de categoria. Algo que no poden fer els jugadors, o sí? Bueno, els jugadors poden, com és en el cas d'aquest partit, si són de categoria inferior, a nivell d'edat, com són els cadets, poden jugar en categories juvenils, i després, en el cas de que hi hagi una categoria coincident, és a dir, dos equips de primera divisió, doncs els jugadors d'una lletra B poden també, amb la mateixa limitació que els porters en quant a participacions, però jugar amb la lletra superior, no a la inversa. Molt bé. Doncs ja està més o menys aclarit. La veritat és que cada esport té el seu intríncolis, cada esport té les seves connotacions amb aquest aspecte. Doncs pilota per al conjunt de... I a més que les normatives van canviant any rere any, no? Que també és una cosa a afegir. I, per exemple, ara, per posar un esport diferent al futbol sala, doncs les sacades de banda ja s'han canviat, ja no existeix mal sacada, a no ser que sigui el posicionament de la pilota, però el jugador pot treure fins i tot des de dins del camp, cosa que no passa amb el futbol, que ja sabeu que és rigorós el moviment que s'ha de fer a l'hora de treure de banda. Com dèiem... És molt important, Manel, que els reglaments vagin evolucionant a millor, no? per fer tot plegat més maco l'esport, més competitiu, més...
més regulat, no? Perquè aquesta limitació de moviment de jugadors jo crec que afavoreix el joc, però sobretot que siguin normatives clares, perquè, per exemple, l'última normativa que han fet, tot el tema de les mans, porta de crani, jo penso, fins i tot el col·lectiu arbitral. Esto son manos, esto no lo son, sí, y cuando es penalti, cuando deja de serlo. No es. Sí, sí. Bueno, clar, és que quan entrem en temes d'apreciació és molt... ja entra dins el món esotèric, el tema de les apreciacions, perquè té mil·lèsimes de segons per prendre una decisió al col·legiat, que si tenia les mans esteses, que si les tenia enganxades al cos, si havia intencionalitat, si no havia intencionalitat. Molt complicat, molt complicat. Jo crec que sabria, com tu dius, Ferran, marcar precisament això, que és el que vol fer i com s'ha de fer i com s'ha de pitar, i si té targeta en quina situació, quina no, i deixar les coses molt més clares, si no, com dic jo, amb el món una mica esotèric, perquè ara està depenent, en mil·lèsimes de segon, què és el que veu o que deixa de veure el col·legiat. Que en aquestes categories on hi ha només un col·legiat i no es poden transmetre informació entre el col·legiat i els assistents, perquè no hi ha assistents, doncs aquí tot s'ho carrega una mateixa persona i és complicadíssim. Correcte, i afegir que al futbol modern no hi ha VAR, perquè a les màximes categories, el futbol professional, doncs el VAR rectifica alguna apreciació. Però aquí no. Però aquí els hi compliquen la vida indiscutiblement, no? Doncs res, un aplaudiment per als col·legiats d'aquestes categories del futbol base aficionat. Pilota per al Sant Cugat, intentarà centrada, ho aconsegueix, està a punt de rematar, finalment la pilota encara no ha sortit. Pilota per al Terrassa, havia fet una molt bona centrada, no ha tingut ocasió cap dels jugadors del Sant Cugat per fer aquesta rematada i marcar el que seria el tercer, i doni-do, un tercer gol ja posaria les coses molt clares, claríssimes per al Sant Cugat en aquest partit, tot i que evidentment no hem de menysprear el Terrassa, que també pot millorar i pot aconseguir algun gol en aquest temps que queda de la primera part com de la segona, evidentment. 33 minuts de la primera. El Sant Cugat que guanya 2-0 amb aquest primer quart d'hora, trepidant, que ha aconseguit aquests dos primers gols. Juga el dorsal número 3, el Roger. El Roger novament veu espai entre línies amb el seu company, canvia d'orientació, busca una centrada, controlarà amb el pit el jugador del Sant Cugat. La baixa és el dorsal número 9, el Mateo Karim. Centrada ara del cadet, el Joaquim. Jugaran amb l'Àlex Borrego. Àlex que fa aquesta centrada llarga al segon pal, busca la rematada de cap. Bon posicionament del Guillem, el porter del Terrassa, que buscarà segurament una puntada llarga, estarien els seus companys que marxin, perquè buscarà aquesta puntada. Aquí veiem la repetició d'aquesta rematada de cap. Rematada que ha sigut bona, però no amb potència, llavors no ha pogut canviar la direcció de la trajectòria de la pilota. Possessió ara per al Terrassa, diu el col·legiat que ha sigut falta. Juga cap enrere, cap al Guillem, controla. Puntada llarga. I el col·legiat que ha hagut... Pues no sé exactament el que estava pitant, però potser joc perillós o no, fora de joc. Ha pitat un fora de joc. Venia el jugador de Terrassa de posició de fora de joc. El Pau Moya venia de capità, venia de darrere, sí, sí. Estic veient un Sant Cugat molt ben posat al camp, sense patir en defensa, no? Molt, molt intens a la zona d'atac i de mitjos del rival. Bueno... Els nanos saben el que s'estan jugant i sembla que hagin vingut pues, amb les ganes d'assolir-ho, no? Amb una mentalitat clara, no? I a més amb tot, segurament amb tots els seus amics, si estan aquí a la zona esportiva, doncs segurament volen gaudir d'aquest triomf, d'aquest possible ascens a la primera divisió. Aquí el Jaume Tubau. Veiem aquestes faltes. Aquesta centrada, el segon... Finalment, sense problemes per a la porteria del Terrassa, que allunya el perill de banda. Ara sí que intentarà novament ficar la pilota dins de l'àrea, no? Ho intenta, el primer pal, ha estat a punt d'arribar al jugador del Sant Cugat, buscarà aquesta xutada, no ho ha fet bé, li ha quedat curta. Aquest xut, el dorsal número 8, l'Àlex Borrego, ara inicia
aquest intent de contracop. El dorsal número 17, el Carlos Moruno, finalment es pilota per al Terrassa, que juga en curt, buscant aquestes parets, aquestes associacions. Jugarà enrere per al Raül, Raül enmig del camp. Novament al Terrassa, agafa la pilota el Joaquim, pilota amunt, envoltat el jugador del Sant Cugat d'adversaris i de contraris. Pilota a fora, no ho ha vist clar, diu fora la pilota, aquí no vull més concessions. Jugarà el Sant Cugat. Bueno, és l'àrbitre del col·legiat que s'ha de cordar les bambes, les botes. Pilota per al Sanku, amunt. Buscava precisament l'Alquemo. És el Joaquim, lluitant aquesta possessió. Al final, falta del Sant Cugat. Tindrà, evidentment, està claríssim que el Terrassa també tindrà els seus moments d'arribada a la porteria, a la frontal de l'àrea, i tindrà les seves opcions d'alguna rematada dins dels tres pals, no? Sí, sobretot en jugades de pilota aturada, aquestes faltes laterals en el futbol són molt i molt perilloses. Jo crec que en molts dels partits es decideixen moltes vegades amb estratègia i és doncs, important defensar-ho bé. Pilota dins de l'àrea, segurament treurà el perill. Corna, corna a favor del Terrassa. 38 minuts d'aquesta primera part, 2-0. Comença a fer-se de nit, ha baixat una mica, ara sí que estem una mica millor a nivell de temperatura, abans feia més fred. Amb aquesta tarda de diumenge, dia 23 de maig, data que pot ser important per al juvenil C. Corna novament a favor del Terrassa. Buscarà puntada dins de l'àrea, com així la busca, rematada. Finalment toca ensayo, 3 punts més per el Terrassa amb aquest aspecte. Rematada amb mal posicionament, estava mal posicionat el cos del jugador i tal com l'ha tocat la pilota ha anat amunt. I les aproximacions que de moment ha tingut el Terrassa sigut totes han acabat de la mateixa manera. Sí, no acaben d'encertar. Fora del camp. Però bueno, com el dorsal 10 que té un bon toc de pilota i està posant bones pilotes a l'àrea. Aquesta centrada de córner, la centrada de la falta lateral. Desconec si ells poden tenir algun jugador que vagi bé per dalt, però sempre són perilloses. Pilota per al Joaquim. Se'n va una cavalcada. Per tota la banda, pràcticament ha recorregut tota la banda fins que ha sortit el dorsal número 5, el Robert Camacho, per tocar aquesta pilota i treure-la del camp. És banda a favor del Sanku. Un Terrassa que no deixa de lluitar, evidentment, tot i que no té res a jugar-se, salvo els 3 punts, però que ho intentarà i tindrà també el seu moment seguríssim aquest partit. Pujant els centrals. Busca aquesta puntada, al pal, i fora! Mare de Déu, senyor, acabem de veure 2 ocasions claríssimes. A veure si el nostre realitzador ens posa, efectivament, aquí veieu com surt la pilota, el segon pal. Primera al pal, el segon remat, el més fàcil era tocar-la, doncs, com dèiem, mal posicionament de la cama, pilota amunt. Sí, ha estat primer en Mateo Karim, penso que ha estat el que ha rematat el pal, el dorsal 9, que és a més el màxim golejador de la categoria, amb 10 gols. Doncs aquí ha tingut una ocasió claríssima per aconseguir aquest tercer gol del Sant Cugat. De moment ens quedem en 2, la salsa dels gols, que han arribat ja, ara busca el xut, fora! I arriba ara, una miqueta més ajustat, entra, perquè no arriba amb el seu salt, amb la seva estirada al porter. Veurem la repetició, si arriba més, anar més ajustat no arriba. Molt bé, Joaquim, aprofitant que el porter estaria descol·locat en rebre aquesta pilota que, bueno, amb un mal control del central de Terrassa. Pilota llarguíssima, el lloc que normalment no agrada a ningú, aquestes pilotes llargues amunt, sense fer cap creació.
però que a vegades són molt efectives. Minut 41 ja, estem a punt a 4 minuts perquè acabi aquesta primera part. Marcador de moment tranquil per al Sant Cugat, que no té nervis perquè veu que va a davant del marcador. Evidentment, si aquestes alçades d'aquesta primera part no hagués marcat cap gol, potser els nanos, els jugadors estarien una miqueta més intranquils. Ara mateix necessiten aquesta tranquil·litat, tenir possessions més llargues, saben que de moment ja estan complert, l'objectiu ja està complert, i a veure què dona també aquests quatre últims minuts i tota la segona part. Serà pilota per al Sanku. Treurà la banda. I ho farà, evidentment, cap a davant, dins de l'àrea. Buscarà el xut ara el jugador, fora, un altre, tres punts més. Sí, noi. Al final aquí comptarem els punts, més que els gols. Pilota llarguíssima fora del camp. Treurà el Terrassa, el Guillem, que la deixa en curt per al seu company, el Raül. Joan a la banda. Ha apretat aquí la defensa, el dorsal número 5, el Nizar. I una altra vegada, pilota per al Terrassa. Ara no té masses efectius a dalt. Podrà controlar sense problema. Se li ha anat el control al jugador. Crec que era l'Arnau. Arnau Berenguer, sí. Se li ha anat aquest control i ha donat aquesta possessió al Terrassa. Juga en curt per al capità, el dorsal número 10, el Pau Molla. Pau Molla que se'n va, vol anar-se, rodellat ara de defenses. Finalment puntada llarga i el Guillem que està molt adelantat. Jugarà en curt. Patadó Nadal. Sortirà el Marcos sense problemes per fer-se amb aquesta pilota. Esperen tot el temps possible. Finalment juga en curt. Li tornaran la pilota. Canvia l'orientació per al company, el defensor, el lateral que està sol. Jugada, pilota al mig del camp. Cap al Joaquim, que controla, aixeca el cap. Jugarà una altra vegada, no, finalment canvia, prefereix jugar cap endavant amb el seu company, l'Àlex Borrego. Àlex sí que diu, bueno, pues jugo enrere. Cap al Roger. Continua en possessió al Sanku. Roger. Ara sí, puntada llarga. Buscarà alguna associació entre els seus companys. Deixarà que surti la pilota al marc pla. I serà banda a favor del Sant Cugat. Quina passada d'Esperó. Volia controlar-la el Marcos Narbona. Finalment ha tocat en última instància el Carlos Moruno. Banda per al Sanku. Menys un minut perquè arribi la final de la primera part. Pilota dins de l'àrea. Buscarà una rematada ràpida. Baixa la pilota. Va a terra el jugador del Sanku. Diu al col·legiat que no ha passat res. Puntada llarga perquè toqui el Roger. Roger amb el porter. Amb el Marcos. El Marcos que ha jugat en llarg. Novament el Roger, sense pressió, tocant i tocant. Hem arribat ja al minut 45, minut que precisament el col·legiat indica que acaba aquesta primera part. Bé, doncs anem a veure la repetició de les millors jugades i de les millors ocasions d'aquesta primera part i tornem quan comenci la segona. Fins ara mateix. Ens us ofereix aquest espai.